Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies també, senyor Morata, per la seva compareixença avui. Les cambres de comerç, indústria i navegació són entitats públiques sense ànim de lucre que compleixen una important labor social i econòmica des de fa més d'un segle. Les seues funcions són variades i són un aliat de l'administració en la consolidació del teixit econòmic del nostre país, oferint serveis professionals vitals per a les empreses professionals i també per als ciutadans que s'hi formen. El nostre Estatut ens atribueix la competència exclusiva en la legislació i la regulació en matèria de càmeres i amb això la responsabilitat de promoure i garantir un marc normatiu que assegure el millor funcionament d'aquestes entitats i el compliment més efectiu de la seva funció. Des de Compromís defensem un model de càmeres de comerç fortes i sostenibles que complisquen en la seva important labor de coordinació amb l'administració pública i que siguin transparents. Volem que s'apliquen sense límits els límits de transparència, control i democratització per a evitar situacions com la de les cambres de comerç de Madrid o de Pontevedra en les quals aquesta falta de transparència i les deficiències en el sistema comptable han produït acusacions de finançament il·legal, frau o prevaricació, que hem d'evitar en qualsevol mesura. Per això estem valorant de forma positiva que s'aprovara en Comissió d'Economia l'abril passat millorar la redacció de l'informe de fiscalització anual dels recursos camerals de la Sindicatura de Comptes, perquè sigui entès per a qualsevol persona i qualsevol ciutadà que vulgui accedir a ell, i que inclogui també un resum executiu i un quadre explicatiu del contingut de cada epígraf, cosa que ha vingut avui a explicar així, que aclariria i complementaria molt bé aquells informes de la Sindicatura de Comptes que vulgui i que tingui l'obligació de desenvolupar. Perquè aquesta transparència també ha de servir com a eina de prestigi de la pròpia Càmera, entenem. Per tant, també valorem de forma positiva que s'aprofundisca més en la justificació de les subvencions que se concedeixen amb diners públics i en que la revisió formal dels comptes també inclogui aquestes justificacions. Com a entitats públiques sense ànim de lucre que compleixen una important labor social i econòmica, les cambres de comerç, a través del Consell de Cambres Oficials, reben subvencions de la Generalitat Valenciana. En els pressupostos de 2015 ascendien a 1.350.000, vostè ens ha dit 1.500.000, el que nosaltres tenim dels documents pressupostaris són 100.000 en fons FEDER, 30.000 en la promoció del valencià, 400.000 en accions de sensibilització, divulgació i formació en estratègia de política industrial, 212.000 en els objectius EPI 2010-2015, 560.000 en despeses estructurals de personal i de funcionament i 48.000 en plans d'actuació d'internacionalització, els quals deurien... entenc que estaran inclosos també en els informes que vostès avui ens porten així. Com a representants dels ciutadans és important conèixer la traçabilitat dels diners públics que es gasten i puguem així avaluar els resultats dels programes i de les ajudes. Per tant, valorem positivament la seva compareixença perquè entenem que junta amb la justificació d'aixòs comptes amb el rendiment la donada de comptes també de les accions que s'han realitzat, tenim una eina de control, no només polític, sinó també ciutadà, de l'activitat i del reforç de l'activitat empresarial que realitzen les càmeres, cosa que entenem que és molt important per al propi prestigi de les càmeres. Sí que li preguntaria sobre l'ERO en la Cambra de Castelló, que han hagut acomiadaments en el passat i perquè s'ha portat a terme. L'ERE que s'ha produït en la Càmera de Castelló, els motius perquè si es pot explicar i perquè s'ha produït i si se van a produir més acomiadaments al respecte d'aquesta situació. Moltes gràcies.